El novembre del 2007, l'Assemblea General de les Nacions Unides va declarar el 15 d'octubre com el Dia Internacional de les Dones Rurals amb l'objectiu de donar visibilitat al paper de les dones en l'àmbit del primer sector. Des del municipalisme català, però, no volem que això sigui només la commemoració d'un dia a l'any. En el present pla de mandat ens hem fixat tres grans prioritats: la lluita contra l'emergència climàtica, la qualitat de vida de totes les persones i la prosperitat econòmica. I això vol dir reconèixer el paper de la dona en tots els àmbits, especialment en l'àmbit rural, en el primer sector i en tot el que fa referència a l'equilibri territorial. Treballem per garantir la plena igualtat de drets i oportunitats en tots els àmbits, també des d'aquí, al Pallars. Són moltes les dones emprenedores que han decidit impulsar projectes en el primer sector, i aquí, al Pallars, en tenim força exemples. Pageses, ramaderes, pastores, vinateres, dones empresàries que han vist l'oportunitat de treballar la matèria primera i posar en valor el nostre territori. La pandèmia, provocada per la Covid-19, ha servit per redescobrir la importància de l'àmbit rural del país com una nova font d'oportunitats, de projectes vitals i de qualitat de vida. I tot això està relacionat amb la igualtat. Avui, 15 d'octubre, i tots els dies de l'any, us encoratgem a seguir treballant pel paper de la dona rural i en l'àmbit del primer sector, perquè l'equilibri territorial és també igualtat de gènere.